ara anem a improvisar una escena. Ah, el més important per a una improvisació és l'acceptació. Bé, i en aquest cas anem a jugar dos persones, A i B. A. No té nom. No sap on està. I B proposa. Entra, fa una acció i segons el que faça sabrem on està i què està passant. Ai. Doctor! Ai, que no, que jo no vull ser metge. Jo sóc ta mare. Error. Per què? Perquè el més important a una improvisació és l'acceptació. Ai, és veritat. Va. Doctor! Espere, encara no tinc preparada la consulta. Següent! Doctor, sí. Oh, Què? el peu, que crec que me l'he trencat. Aquest peu. Sí. Ai. Seguim amb la improvisació. La doctora Glòria em podria curar el peu. Va, proposa tu. Sí. Ha sigut falta! Targeta roja! Clar! Glòria, espera, ara propose jo. Un zombi. Val, també pot proposar A. Després triem la impro que més ens ha agradat i creem una escena amb principi, nus i desenllaç. Ai. Un zombi! Ai! Espera allí! Ai, no! Per allí també! Ai, per què estic rodejada? No em mossegues.